a peu per la terra alta. L'habitació que m'han donat a l'hostal té un balcó que s'obre damunt una esplanada que pertany a l'hotel. A la vora d'enllà de l'esplanada, a uns 30 metres, passa la carretera. Es fa fosc molt tard, a començaments d'agost. Des del balcó veig la lenta, lentíssima, caiguda de la tarda, que s'agrisa com un metall, perquè fa molt de vent, una gran ventada constant. Miro al meu voltant. Fins aquí van arribar, el juliol de 1938, les tropes republicanes, que havien passat tan àrdidament l'Ebre. Van deixar la ribera, van enfilar-se per la terra alta i es van aturar aquí, a l'entrada mateixa de Gandesa. Des d'on soc ara, fins al celler, no van anar més enllà, sembla. Devien morir molts soldats, immobilitzats damunt d'aquesta terra que ara miro per la defensa que els franquistes van fer de la ciutat. Aquest hostal no hi era, aleshores. No puc imaginar-me l'escenari i no m'hi esforço. Em dic, una vegada i una altra, que no he vingut a la terra alta a rastrejar cap guerra. No he viscut la història i no vinc a escriure-la. No he d'explicar-me ni explicar res del que aquí va passar fa 50 anys justos. Si em parlen, escoltaré. Penso en el meu oncle Lluís, que va morir en un altre front quan jo era un nen i que abans de marxar em va regalar un llibre en català, Els 12 treballs d'Hèrcules. Si l'oncle Lluís em pogués veure ara, tan gran com ja sóc, abocat al balcó, potser em diria: vés a caminar per aquest país sense ira ni dolor, i ara regala'm tu un llibre que parli de les oliveres i els ametllers i dels treballs pacífics de la gent anònima i recull, si pots, les veus i els colors de la vida. Li donaria les gràcies pel consell i afegiria: jo no aspiro a recollir tot això que dius. Tu vas morir al front quan anaves a buscar aigua. Ho entendràs. Jo només he vingut a córrer els camins d'aquesta terra, i podria ser els de qualsevol terra, per poder veure en pau l'aigua del temps que passa.